Shuggy! Alongside Bob Sinclair, the lovely Sahara. Ladies, let's make love on the dance floor. Yo! I wanna feel, I wanna hold, I wanna touch your body, I wanna give you all my tender. Avui a Magadia coneixerem un jugador de pilota valenciana, concretament jugador de raspall. És una promesa del joc autòcton valencià que viu a la Llosa de Ranes i que la seva màxima aspiració és arribar a ser professional. Fins ací tot és normal, però el que trau de context dels jugadors de pilota és que va néixer al Sàhara. Es tracta de Sidamet Said. En primer lloc, Sidamet ens explica per què es va inclinar per l'esport de la pilota valenciana. Jo a futbol em vaig trencar el peu, em van dir que no podia jugar més i a partir d'ahir vaig anar al trinquer de la Llosa, tot això. Hi havia el joc, un jovent, m'agradava, vaig començar a jugar a la Llosa, que hi ha un entrenador, hi ha una escola de xiquets xicotets, vaig començar a jugar i al final m'ha agradat. Zaid juga de punter, tot i que pot jugar de quan en quant de rest. Jugo de punter, però a vegades jugo també de resto, però normalment de punter. Viu a la Llosa de Ranes, lloc on el raspall, com a la Safor, té més adeptes, però de quan en quant juga dalt corda. Però perquè aquell territori d'allà sempre sona raspall, no escala de corda no es juga més en Alacant. Hi ha una vegada a l'any que es fa el campionat sub-18 d'escala de corda, el jugue perquè m'agrada també, i ara en Genovès, en Paco Cabanes, vaig entrenar algun dia a Genovès i també m'agrada l'alt, però quan m'ha ensenyat el raspall, m'ha quedat en el raspall. Actualment té 18 anys i fa 4 que recorre els trinquets com a aficionat. Els experts consideren que en breu termini de temps arribarà a ser professional i el més important és que ell és el primer que creu en les seues possibilitats. Espero arribar, si no arriba ja tinc 18 anys, jo suposo que el nivell que estic jugant, suposo que d'ací uns quants anys, un parell d'anys, suposo que podré jugar ja a les figures. Quan ix el trinquer no té por a ningú, però hi ha un rival al que té molt en compte. Actualment, de la meva edat, n'hi ha un que és Sánchez, té encara un any menys que jo, i el xiquet de Forcetes juga, i després ja són els números 1, com el Cubeter, l'Alberto, i després està el Moro també, però... I el que estem de la mateixa edat, més o menys, jo i Sánchez. No els estranya que en poc de temps el nom de Zaid puga afegir-se al de l'Oripi, el seu ídol de tota la vida, i jugar contra Juan Baldo, Armando, Gorcha o altres professionals.